Anem a veure com descarregar dades d'un sensor mediambiental actiu i veure les dades que està donant actualment. El primer que fem és anar a la web sensor.community. Allà a la pàgina principal veurem un mapa i en aquest mapa podem veure tots els sensors que hi han connectats ara mateix i que estan enviant dades. Ens apropem al sensor que volem. En aquest cas, per exemple, marquem un que hi ha blanes i aquest sensor ens està donant informació sobre les partícules PM2.5. Aquest sensor és el sensor número 90265 i està donant un valor de 2. Si tanquem amb aquesta X, podem buscar un altre tipus de sensor, per exemple, un de temperatura. I aquí ens apareix un a Granollers que està donant dades. Però si el que volem és obtenir dades històriques, haurem d'anar a la web, una diferent, archive.sensor.community. Allà anirem a parar les dades del servidor. Aquest arxiu endreça per carpetes les dades de cada dia. Marquem, per exemple, el dia d'ahir, el 16 d'abril de 2026, i aquí ens trobarem un arxiu per cadascun dels sensors. El sensor que havíem vist abans era el 62592, és a dir, que és aquest arxiu. Descarreguem aquest arxiu CSV. Un CSV és un arxiu de dades que ho podem obrir en qualsevol full de càlcul. L'obrim. I el que ens trobarem serà una taula amb la numeració del sensor, el tipus del sensor, la localització en latitud i longitud, un timestamp, que és una data i una hora de lectura, i després els valors d'aquell sensor. Aquest sensor, el BME 280, és un sensor que llegeix 3 dades: pressió, temperatura i humitat. I podem veure com ahir, a les 12 de la nit i 8 segons, va llegir una temperatura aproximada de 13 graus i una humitat del 69%. Aquest sensor llegeix dades cada 2 o 3 minuts. I estan totes en aquest arxiu, totes les dades del dia ahir, des de les 12 de la nit fins a les 12 de la nit del dia següent. Després, amb aquest arxiu, podem filtrar, obtenir mitges, fer mitjos, pintar gràfiques, el que necessitem. L'únic hàndicap és que ell guarda dades per cada dia. Això vol dir que si volem fer un promig de diversos dies, hauríem de descarregar les dades de cada dia. O el que podem fer, i és que a la part de sota veiem una carpeta que diu CSV per month, és a dir, CSVs mensuals. Si obrim aquesta carpeta, trobarem que podem anar al mes concret, per exemple, al mes de març de 2026, i trobarem un arxiu per cada tipologia de sensor. Per exemple, del sensor BME 280 tenim un arxiu zip que té totes les dades del mes de març de tots els sensors BME 280. Com podeu veure, l'arxiu és molt gran, ocupa 2,2 gigas, comprimit. Això vol dir que un cop descomprimit tindrem un arxiu molt gran, complicat de descarregar i complicat de treballar. Però aquestes són les dues opcions que tenim. Si volem fer promitjos de diversos dies, doncs descarreguem les dades dia a dia i les ajuntem, o descarreguem aquest arxiu gran i filtrem eliminant totes les dades que no necessitem per poder pintar gràfiques o fer mitges.